Bé, hi ha diferents línies d'acció respecte a la recollida de la matèria orgànica. Una d'elles és que l'ordre d'ajuts que anualment treu l'agència per donar suport a la implantació de les recollides de matèria orgànica en aquests moments està xifrada en la quantia de 9 milions d'euros. Penseu que l'any 2003 el que Catalunya dedicava a les ordres d'ajut per promoure iniciatives, 9.000 euros eren totes les convocatòries. En aquests moments totes les convocatòries que l'agència dedica per promoure polítiques en matèria de residus són del voltant de 30 milions d'euros. Per tant, estem parlant d'una quantitat important i la part que es dedica a la matèria orgànica és de manera excepcionalment important. La segona és el sistema de retorn del cànon. Com bé sabeu, actualment és vigent que la disposició en dipòsit de residus té la imposició d'un cànon de 10 euros la tona. Aquest cànon és recaptat per als ens que realitzen la gestió dels dipòsits, però després reverteix a l'agència i constitueix un fons que els ens locals i l'agència determina el seu sistema de retorn. I el seu sistema de retorn prima els municipis que han fet la recollida selectiva de la matèria orgànica. De manera que aquests municipis es veuen beneficiats per dos cantons. Porten menys pes a dipòsits si ja hi han separat la matèria orgànica, per tant paguen menys tones i per tant menys 10 euros la tona i després es veuen amb el benefici del retorn. Del 2004 cap aquí, cada any hem fet un retorn global a Catalunya per aquestes pràctiques de 30 milions d'euros. És una quantitat també prou important. A més, l'altre element és la previsió en la llei que tenim en tramitació al Parlament de que fins i tot els municipis més petits de 5.000 habitants estiguin obligats a prestar la recollida selectiva de la matèria orgànica. Com s'ha de fer la recollida selectiva de la matèria orgànica? I aquest és un tema de molta importància perquè no és el mateix el Pallars Jussà o el Pallars Sobirà, que poden tenir sistemes de recollida porta a porta o fins i tot de compostatge casolà o domiciliari per les característiques, és a dir, encara poden recuperar costums ancestrals, i en canvi no estem parlant del mateix que la ciutat de Barcelona, és a dir, la complexitat és una altra. Per tant, en aquests objectius de logística i gestió que ens plantegem amb el nou Progremit, hi ha una via importantíssima que és treballar intensament els grans generadors. Si en una ciutat com Barcelona ens centrem en els grans generadors en primer terme, eliminem una gran quantitat de tones de matèria orgànica que la trobem barrejada amb altres fraccions. I després és qüestió d'implementar un pla de recollida i, evidentment, la insistència permanent de campanyes i d'educació cívica, la introducció d'aquests valors en els currículums escolars i el fet d'insistir en campanyes institucionals que van situant en l'ànim de la ciutadania aquests valors. Aquesta és una tasca que s'ha començat a fer amb una certa intensitat del 2004 cap aquí i hem d'anar trobant fruits. I quin és el fruit que hem trobat més immediat? Doncs que del 2005 al 2006 la recollida de la matèria orgànica a Catalunya ha crescut en un 18% respecte d'un any respecte a l'altre. És prou considerable amb l'esforç que s'ha fet i amb la complexitat que tots reconeixem que aquesta recollida té. Per tant, jo crec que cal insistir-hi molt perquè, a més, tenim un objectiu i és que el 2016 en els dipòsits no hi podem dipositar material biodegradable. Per tant, és bàsic que fem el més bé possible aquesta recollida selectiva perquè si no tot el que signifiqui no posar en dipòsit matèria biodegradable significarà incorporar-ho en els sistemes de tractament.
I per tant crec que aquesta exemplaritat que jo deia de que quan arribem a casa no barregem els productes quan els guardem per fer-los servir, també ho hem de fer quan els traiem de casa, i en el cas de la matèria orgànica d'una manera específica. Ara, les administracions hem de fixar objectius adreçats a minimitzar també l'impacte que després ens significa la gestió, i per tant els grans generadors són, jo crec, al meu entendre, un objectiu prioritari. Bé, d'aquelles que per tantes vegades que les hem repetit ja estem cansats de dir-ho i esperem que un dia, que és la recollida amb sistemes de dipòsit, devolució i retorn de determinades tipologies d'envasos, els de més de 2 litres, dels diferents plàstics, o els que són sprays o altres tipus d'envasos de difícil manipulació. Les últimes notícies que tenim respecte a la LERE és que el govern de l'Estat l'aprovarà abans d'acabar legislatura. Ara, no serà possible tramitar-la parlamentàriament i haurem d'esperar el resultat de les eleccions per si aquesta llei es pot tornar a posar a sobre la taula. Jo crec que és molt important que tots coneixeu el paper que l'Agència de Residus en diferents moments ha jugat per la modificació de la LERE i que tenim un sentiment de frustració per la manca de decisió de posar-la sobre la taula i, evidentment, per la forta pressió que els sectors econòmics, empresarials vinculats amb aquest sector han fet. Després hi ha tot l'itinerari que s'ha de seguir per canviar l'orientació de les temàtiques relacionades amb el tema d'envasos i embalatges, i és l'enfortiment de l'ecodisseny, un concepte de valor afegit en els productes que no estigui sempre només relacionat amb la tipologia de l'envàs, i, evidentment, temes de caràcter logístic i pràctic que es poden incorporar perquè a altres països tranquil·lament veus que els ciutadans se'n van al mateix establiment que han adquirit un producte i retornen l'envàs, cosa que fa uns anys, no vull dir quants perquè delataria els que tinc, però ho fèiem aquí, és a dir, els envasos eren retornats, bàsicament el vidre, evidentment, eren retornats als establiments on els adquiríem. Va venir la moda aquesta de que teníem abundància de tots els productes i això es va transformar. Jo crec que aquesta és una mesura inajornable. I hi ha també un text articulat que hem fet des d'aquí a Catalunya, però aquest sí que li entenem unes dificultats, que és, evidentment, la circulació com a mínim a nivell de mercat de l'estat espanyol, que fa molt difícil regular això només des de l'àmbit autonòmic. Per tant, el que desitjaríem és que hi hagi possibilitat de tornar-la a entrar ja en el procés de debat parlamentari en la propera legislatura, si al final el temps ens porta que no la podran veure les Corts espanyoles. I aquesta és la realitat. Ara, que seria absolutament necessari i eficient. Penseu que amb els actuals sistemes integrats deixem de tractar d'una manera determinada en quant a retorn i en quant a responsabilitat del productor més de la meitat dels envasos que generen. És a dir, el sistema aquest només dona cabuda a la meitat dels envasos que genera. Per tant, hem de donar sortida a aquests sistemes i, a més, per tant, aquest reaprofitament dels envasos tal qual són o d'aquests materials que els composen. Molt bé.